Un cop tenim creat una classe amb el Google Classroom, ja podem començar a afegir activitats i informació de manera que estiguin disponibles pels nostres alumnes. Per fer-ho hem d'accedir novament a la classe, per tant entrem a Google Classroom i ens identifiquem amb el nostre usuari de Google Apps for Education i ja veiem les diferents classes que hem anat creant. En aquest cas únicament tenim una classe, per tant fem clic al seu damunt i ja podem accedir a ella. De fet, hi ha dos tipus d'informació, d'elements que podem posar a disposició dels alumnes, les notificacions i les tasques. Les notificacions és informació de diferents tipus que podem adreçar a l'alumnat, per exemple, vídeos, enllaços, etc. I les tasques són activitats que hauran de realitzar en un determinat període de temps. Comencem per les notificacions. Si volem crear una notificació nova, fem clic a notificacions i ens apareix un petit quadre de diàleg a través del qual podem incloure text i afegir algun element. Per exemple, en aquest cas, si volem afegir un vídeo, podem posar el text que ens creiem convenient i ara veurem les diferents opcions d'afegir elements que ens ofereix les notificacions del Google Classroom. En primer lloc podem penjar un fitxer que tinguem desat al nostre ordinador. Podem adjuntar un document que tinguem desat al Google Drive, podem incloure un vídeo o senzillament podem enllaçar una determinada pàgina web. En aquest cas, com hem dit, volem incloure un vídeo, per tant farem clic a l'opció Afegeix un vídeo de YouTube i se'ns obre un quadre de diàleg a través del qual tenim una casella de cerca per tal de localitzar el vídeo o bé una casella per tal d'introduir la URL del vídeo que volem mostrar als nostres alumnes. En aquest cas utilitzarem aquesta opció, ja tenim el vídeo preparat. I per tant ens adrecem a l'opció compartir i triem novament compartir. D'aquesta manera ens mostra la URL del vídeo que serà la que haurem d'incloure en el Google Classroom. Seleccionem per tant la URL, copiem, ens adrecem novament al curs de Google Classroom i introduïm la URL. D'aquesta manera ja es mostra una previsualització del vídeo. Si tot és correcte, ja el podem afegir. I un cop hem introduït el text i l'element que volíem adjuntar, fem clic a publicar i ja tindrem aquesta notificació disponible pels alumnes. Un altre tipus de notificació que podem incloure és aquella que tingui un enllaç associat. Anem a veure-ho. Novament fem clic a notificació, introduïm el text, en aquest cas tutorial de Google Classroom, ens adrecem a la pàgina web que volem enllaçar, copiem la URL d'aquesta pàgina web i quan tornem al curs de Google Classroom ens adreçarem a l'opció adjuntar un enllaç, se'ns obre una casella a la qual podem introduir aquest enllaç, aquesta URL, fem clic a afegeix, veiem que ja apareix a l'enllaç i novament ja podem publicar. Ara ja tenim dues notificacions a disposició dels alumnats que entrin en aquest curs, un vídeo i un enllaç, i veurem com podem crear una tasca. Per fer-ho ens adreçarem a l'opció tasca. Novament se'ns obre un quadre de diàleg a través del qual podem introduir diferents informació. Una d'elles és el títol de la tasca. També podem posar la descripció de la tasca i un element molt important que hem d'afegir és el de la data de lliurament.
Per exemple, fem clic en el calendari que se'ns obre i d'aquesta manera ja quedarà establerta la data màxima en la qual els estudiants podran lliurar aquesta tasca. També, de forma opcional, podem afegir una hora. Si, per exemple, l'han de lliurar abans d'entrar a una classe, podem afegir l'hora d'inici d'aquesta classe. I novament veiem que podem afegir diferents elements. En aquest cas ens interessarà afegir un document de Google Docs en el qual hi hagi el qüestionari que han d'emplenar. Per tant, ens adrecem a l'opció adjunta un element de Google Drive i d'aquesta manera podem visualitzar els documents que tenim desats a Google Drive. En aquest cas, prèviament ja havíem preparat el document, el seleccionem i fem clic a Afegeix. En el cas d'afegir documents de Google Drive o bé quan pugem documents del nostre ordinador, hi ha una opció que hem de tenir molt en compte i és que hem de decidir què podran fer els alumnes amb aquest document. Per exemple, tenim l'opció de que només el puguin visualitzar sense modificar-lo. Hi ha l'opció de que els alumnes puguin editar el fitxer. Hem de tenir en compte que si triem aquesta opció, tots els alumnes estaran treballant sobre un mateix fitxer. Per exemple, aquesta opció pot ser molt útil si volem que els alumnes realitzin un treball col·laboratiu o si volem, per exemple, recollir informació dels alumnes en un sol document. I després tenim l'opció crear una còpia per a cada alumne. D'aquesta manera, quan l'alumne accedeixi en aquest document, es crearà una còpia que es desarà en el Google Drive d'aquest alumne i que serà accessible pel professor per tal de poder-la corregir. Per tant, en aquest cas, triarem aquesta darrera opció, crear una còpia per cada alumne, i un cop hem introduït tots els elements de la tasca, ja podem fer clic a crear una tasca. D'aquesta manera veiem que tornarem a la pàgina principal de la classe de Google Classroom i en ella trobem els diferents elements, tant les notificacions com les tasques que hem anat creant. A través de la tasca ja veurem que podem gestionar quins alumnes han fet la tasca i quins alumnes encara estan pendents de fer la tasca. I això és tot.